Aquesta pel·lícula és una adaptació de La taula del flautista, d'en Jordi Teixidor. Una vegada hi havia a Catalunya una vila molt pròspera i bonica, Castellar de Vallès. Sols tenia un inconvenient, que estava plena de rates. N'hi havia tantes, i eren tan grosses que atacaven els gossos i es menjaven els gats, devoraven tots els aliments i feien els nius dins les olles i cassoles de les cuines dels vilatans. Un dia, els castellarencs i castellarenques van decidir trobar-se davant la casa de la vila. Estic fart de les rates! Les rates se m'han menjat tot el formatge! I què fa l'Ajuntament? Res! On és l'alcalde? Però què són aquests crits? Què són aquests crits? Això és insuportable! És una revolta! On és l'alcalde? Vés a dir a l'alcalde, ràpid! Alcalde, desperti! Què passa? Què passa? Fora les rates! Fora les rates! Una revolta! És per les rates! Crida la policia? No, però què dius? Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Vaig a veure què passa. Volem solucions! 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 Que surti! Que surti! Que surti! Que surti! Que surti! Parlaré amb el poble i els calmaré. A mi se m'ha menjat tot el que tenia al rebost! Tot! No podem ni dormir! Al pas que anem ens trauran de casa! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Entren i surten per tot arreu! Què us passa, vilatans? Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Benvolguts vilatans. Soc molt conscient del que dieu, del que us preocupa. No volem discursos! No volem discursos! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Amics i amigues, ja us vaig dir que aquest és un problema que ha de resoldre cadascú primer a casa seva. Que se n'encarregui l'Ajuntament! Fer desaparèixer les rates és la meva primera prioritat. Això ja ho vam dir la setmana passada! Què fan l'alcalde i l'Ajuntament? Res! Vilatans, no patiu tant. Tingueu una mica de paciència. Demà a primera hora es reunirà la comissió i prendrem decisions. Aneu-se'n tranquils cap a casa. Sempre fatal. Com sempre, adeu estar dormint. Bon dia, senyor alcalde. Bon dia. Bon dia, senyor regidor. Com ja sabeu, estem aquí reunits per parlar de les obres aquelles a la plaça Major. Senyor alcalde, és una reunió extraordinària per parlar de les rates. Com anava dient, estem aquí per parlar del problema de les rates a la nostra vila. Els vilatans, com ja vau veure ahir, estan molt enfadats. I demanen que trobem una solució definitiva a aquest problema. I si no trobem aquesta solució, no ens tornaran a votar. La situació és molt greu. Hem de llançar una ofensiva contra les rates. L'Ajuntament no pot ignorar aquest greu problema. Hem de fer el que calgui. I més. Com a alcalde, agraeixo aquestes intervencions tan desinteressades. Sí, esclar. Sempre i quan no perjudiqui les nostres butxaques. Clar, és a partir d'aquí que hem de resoldre el problema. I així ens tornaran a votar. Sí, Senyor alcalde, hi ha un flautista. Diu que ve de Madrid i diu que pot fer fora totes les rates amb la seva flauta. No cal, senyor alcalde. Jo he inventat un nou model de ratera que és molt més eficaç. No ens cal cap flautista. Jo he compost un nou matarrates, doblement mortífer. En la mateixa quantitat d'abans,
es mata el doble de rates. Està demostrat científicament. No ens cal cap flautista. Què us penseu? Que un tocat al bolet farà fora les rates? Les rateres que he inventat jo tenen 2 motlles i són molt més eficaces. Resultat, atrapen 2 rates d'un sol cop. Oh! Caram, que bé! Senyora apotecària, senyor Ferrer... Quedo meravellat. És una sort per a aquest ajuntament comptar amb 2 regidors tan espavilats. Però anem per feina. Quant ens costarà? Comptant el temps invertit i la seva eficàcia, costarà el doble. Les meves rateres també, esclar. Caram. Quant creieu que pot costar? Tenint en compte que una ració de verí mata 2 rates, uns 25 euros per ració. Si fa no fa, les meves rateres també uns 25 euros. No trobeu que és una mica car? Senyor alcalde! Cada vegada hi ha més rates! El poble diu que contracteu el flautista. I si provéssim amb el flautista? No! Ni parlar-ne! Quina vergonya per l'Ajuntament! Què dirien els pobres veïns? Es riurien de nosaltres. Bé, jo no dubto de l'eficàcia dels vostres productes. Però és que hi ha milers i milers de rates. I sortiria molt car amb el verí les rateres. Ho podem reconsiderar. Si l'encàrrec és molt gran i ho paga l'Ajuntament, doncs... I podríem fer un descompte, si cal. Senyor alcalde, no som pas una vila pobra, no s'amoïni. Jo diria, fins i tot, que som una vila molt pròspera. I té molt de futur amb nosaltres com a regidors. Senyor alcalde! Les rates no paren de multiplicar-se. El poble insisteix que contracteu el flautista. Pensi, senyor alcalde, que com sempre hi haurà una comissió. I vostè s'emporta la més grossa. Com estem de diner? He fet números i tenim els euros justos per fer l'escola, el centre cívic, arreglar la plaça... Doncs pugem els impostos. O et demanem un préstec? I si l'Ajuntament no us ho paga l'any que ve? Ni parlar-ne! Amb interessos, esclar. Feina feta... Feina pagada. L'escola pot esperar. I el centre cívic. I de la plaça no cal ni parlar-ne. Senyor alcalde! Què? Què us haig de dir als vilatans? Què passats amb el flautista? Porto les rateres, senyor alcalde? I jo el verí, senyor alcalde? Si no exterminem les rates, no ens tornaran a votar. Té raó! Recordi, senyor alcalde, una comissió... Però les rateres i el verí no són la solució definitiva. Hauríem de pensar en el bé comú. No perdem més el temps, senyor alcalde. Pensi que les rates es continuen multiplicant. Senyor alcalde! No hi ha ningú a la plaça! Els vilatans ja fugen al poble i les rates venen per les escales! Divagant, les rates es van anar multiplicant, envaint totes les cases i racons del poble. L'alcalde i els regidors van ser víctimes dels seus interessos. La resta de vilatans van salvar la vida instal·lant-se en altres viles llunyanes.